soc la Carme Pastor, coordinadora de batxillerat de l'Institut Lluís de Peguera, i juntament amb l'equip directiu us volem donar la benvinguda a aquestes portes obertes virtuals del batxillerat 2020-2022. Al nostre centre hi trobareu que podeu estudiar el batxillerat en horari de dia i en horari de tarda. Al matí l'horari és de 8 a 2:30 i el batxillerat de tarda és de 4 a 9. En el batxillerat diürn us podem oferir totes les modalitats de batxillerat, que són la modalitat de batxillerat científic-tecnològic, modalitat de batxillerat d'humanitats i ciències socials i modalitat d'arts. Dintre de cadascuna d'aquestes modalitats hi trobareu diferents itineraris perquè l'alumne pugui trobar l'opció que més s'adapti a les seves necessitats. Qualsevol d'aquestes modalitats i dels diferents itineraris es pot cursar fent una doble titulació, si l'alumne ho desitja, fer el batx-i-bac, que és el batxillerat català i francès, del qual la Laila Selim us en donarà més informació més endavant. Us convidem, doncs, a passejar per la nostra pàgina web, a entrar als diferents enllaços i veureu com es treballa a cada modalitat, quines activitats s'hi fan, quines sortides, quins viatges, amb l'objectiu d'intentar que l'alumne tingui el currículum el màxim complet possible.